Quan Tarrés era jove, el seu pare espiritual, el pare Serra de l'Oratori de Sant Felip Neri, el va aconsellar que escrivís les seves vivències més íntimes i va escriure molt, el que ens ha permès acostar-nos a la seva ànima. Llavors, els llibres més importants d'ell diríem que són els diaris. El diari del temps de guerra, quan va estar amagat, i el gran diari de guerra, que aquest és el llibre més important d'ell. Hi ha un diari del temps del seminari, un altre podríem dir que és dels fets de guerra, però hi ha també altres escrits. Poesia, no és poeta el doctor Tarrés, però en canvi té poesies fantàstiques. Per exemple, té El desig de l'ànima, que algú que l'ha estudiat el veu que està molt inspirat amb Sant Joan de la Creu. Crist, bondat, Jesús, fill de Déu viu, us amo, oïu-me, veniu amb pietat a un cor àrid, sec, geliu, desolat. Aquests escrits certament han influït molt. El que més és aquest El diari de guerra. Ell dia per dia va escrivint per un cantó les seves emocions, les seves reaccions, els seus problemes humans i espirituals. I després, sense voler-ho, però a la pràctica, va retratant la situació del front de guerra. L'atac enemic és intensíssim. Haurem de córrer? Les 3 de la tarda, desbandada, voladura de ponts. Esperem ordres. Ens han pres la Bisbal de Falset. Blasfèmies, esverament. Que l'última paraula de l'any en el meu diari sigui un acte d'amor. Jesús meu, us estimo.